Millor. Primer sortit. Com gustó. A l'altra banda. A l'August ha sortit també, no? Per allí. No. Per allí. Vàlvula. No, no, no et dic, a la curva aquella, el Guillem ha fet la curva, tu i jo també, ha fotut recta. August, has pujat recta, no, allí? A la curva de baix? No puja recta o fer així? No, és que com ets ho vist girar tot, ja hi ha pujat recta. Pots pujar a la baix de tot, o aquesta d'aquí? A la baix de tot. Pots fer recta. Per l'esquerra, no? Ah, ja. La roda darrere baix, si te falles, sí, sí. Se'n van a baix. Va Rubén, a cero. ¿Pero qué no ves que está estropeado este camino? Va Rubén, sube con la rueda levantada un momento. Venga, salta. Ha pujat de collons, eh? Batallo, roda aixecada! Tallo! Tallo! Per fora, eh? Per fora! Rey, ve. Pujat i tot seguit, eh? Tot seguit. Sents? Bé, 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 bé. Joder. Home, us ho hem deixat traçat, eh, ja, una mica. Us heu obert, eh, tot, ja està obert, ara, eh. Molt bé, de seguit ara, eh? Han pujat tots! Manel! Han pujat tots seguit, eh? Han pujat tots seguit! Aquesta moto.
Riera, per l'arbre! Per l'arbre! Sí, senyor! Hi ha pujat per l'arbre, eh? Per l'arbre! Sí, sí. És la traçada, és la traçada. Ara està bé sec, eh, també. Que quan hem pujat nosaltres... Sí. Ah, primer... Sí, senyor! Culete! Espera. Lobby, tio, molt bé. A la residència tornarem sense avui, tranquil. El tacatà, el tacatà. Li posarem tacos al tacatà, va. Per l'arbre! Òscar, per fora!